Este es un millón que más hay hoy día, hombre. Si nos pueden tener unos pinos al lado de la pea. Ens trobem al Parc Central de Sant Cugat i una altra de les activitats d'aquest tercer dia de Festa Major és l'estovallada pícnic musical, una activitat que dura tot el dia i en el que diferents grups musicals, ja ho estan sentint, acompanyen aquesta trobada de santcugatencs i santcugatenques que han volgut acostar-se aquí per gaudir d'aquesta música i també d'un bon àpat. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. All the darling, it's you. Let me feel the song I'll never sing forevermore. You organitzadora de la Festa Major d'enguany i a veure com estan en aquesta estovallada, que és el primer any de fet, no?, que es fa. Doncs molt bé, com veieu hi ha molta gent que s'està animant molt, ballant l'Indie Hop, que és un curs que també fem a la Casa de Cultura, i res, la gent ha improvisat aquí uns pícnics portant el seu menjar i els hem regalat les estovalles, com veieu, aquestes estovalles fantàstiques de quadros, i res, el primer any esperem que es pugui repetir cada any, perquè pot tenir èxit, no?, a la fresqueta una miqueta, amb aquesta calor. Amb l'èxit que té, tot i la calor, no?, segurament que de cara als propers anys i properes festes majors sí que es podrà repetir. Jo crec que sí. A més, hi ha diversos espais. Allà darrere hi ha un espai per nens amb l'organització Pim Pam Pum, que fa uns jocs d'aigua per nens. Al final hi ha jocs d'enginy, i també hi ha un taller de circ, i hi ha un petit refrigeri que la gent pot picar alguna cosa també, o sigui que en realitat es poden fer moltes coses. Estem molt contents, en realitat. Molt bé, doncs que acabi d'anar així de bé aquest dia, durant tot aquest dia. Gràcies, Anna. I bona festa major. Bona festa major. Santcugatencs, no? Són santcugatencs i us he vist abans que estàveu ballant. Com pot ser que ballin tan bé al ritme d'aquest swing? No res, ojalà ballessin bé, quan veiem aquesta gent jove que ens porten molts anys enrere i ballen molt millor que nosaltres. Però bueno. Han fet un parell de cursos a la Casa de la Cultura. A la Casa de la Cultura de l'Indie Hop. És aquest el secret, llavors, no? I que t'agradi molt. És un ball que enganxa molt, el swing, molt. Quan el veus ballar t'enganxes. Agrada molt de veure. Nosaltres, de fet, volem organitzar aquí a Sant Cugat alguna trobada cada setmana, cada diumenge, però no hi ha manera de poder organitzar, no trobem la forma. De que s'animi la gent i doncs avui també és un bon dia, no? Perquè sí que veiem que hi ha bastanta gent i que a més s'estan animant molts a ballar. A més, molta gent jove, que això és lo interessant. Però bueno, està molt bé, és un ball molt maco. Bueno, això està... És l'únic ball que no es distingeix edats, vull dir, tant joves com gent gran han anat a eventos i és l'únic, i per tot el món. Tot el món, hi ha festivals a tot el món. Bueno, s'ho estan passant bé? Molt bé. Si no fos la calor, molt bé. Això sí, perquè avui, aquests dies, moltíssima calor. Ja ho sabíem. Molt bé estem. Bueno, us deixem, no sé si heu dinat encara, però... A mitges. Ells sí, jo encara no. Bueno, doncs us deixem i que acabi d'anar molt bé. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, all things we do. Oh, in other words. Oh, in other words. Oh, in other words. I love you.
Argentina. También desde República Argentina el Rash, también desde República de Chile la batería, desde Guayaquil al piano. Veiem que heu vingut en família, no?, a gaudir d'aquest dia i de la festa major de Sant Cugat. I com està anant, tot i la calor que fa avui? Sí, fa molta calor, però molt bé. Aquí s'està molt bé, a l'ombra d'aquests pins i sentint aquí el Hot Swing Machine, molt bé, molt bé. Amb la música, no?, que acompanya molt, i amb aquest swing. No sé si heu ballat vosaltres. Sí, hem ballat una miqueta aquí. Ara s'han anat tots els companys a ballar a l'ombra, però sí, sí. I tu també has ballat? Sí, T'agrada molt ballar? T'agrada molt aquesta música o no? sí, I després, no sé si et quedaràs, però estàs preparada pels Jocs d'Aigua que es faran amb els de Pim Pam Pum? sí. Una cosa. Tens moltes ganes, oi que sí, que ho estàs esperant? Sí. Bueno, doncs que acabi d'anar molt bé el dia. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Oh,